Sarajevski Most, o el pont de Sarajevo, és el pas elevat que uneix els dos barris de la Trinitat, superant la barrera física de l'Avinguda Meridiana. Aquest gest simbòlic i una trentena més de projectes humanitaris, culturals i educatius fan palès el compromís de Barcelona amb la reconstrucció d'una ciutat que durant tres anys i mig va patir el setge més important de la història militar moderna, a les acaballes de la Guerra dels Balcans. L'excomandant militar Jovan Divjak és un dels herois de la resistència i el guanyador del Premi Constructors de Pau 2013 de l'Institut Català Internacional per la Pau. Ara dedicat a fomentar la convivència i el respecte multiètnic, ha recordat a Barcelona que les ferides no estan tancades. Han passat 20 anys, però encara hi ha restes de la guerra. La ciutat està reconstruïda, però les ànimes dels que hi van perdre algú estan tristes i no han arreglat res. Encara hi ha molts refugiats, molts invàlids i molts aturats. Cada dia hem de lluitar tots per tenir una pau duradera. Treballem a educar els nens perquè pensin en la pau, perquè treballin cada dia a respectar els altres, a respectar la gent diferent, i crec que això és l'única manera de sobreviure amb aquest temps globalitzats que estem vivint. L'acte col·loqui d'amistat entre Barcelona i Sarajevo s'ha tancat amb un minut de silenci en record de les 12.000 víctimes mortals i 50.000 ferits del setge.